Ei, hola, bon dia. Dia de judici. Tu creus? Tu creus que l'han de portar a judici? Bueno, així els animadors també descansen una mica. Vull dir, amb aquest judici han tingut poca acció. Que n'hi ha hagut, Desgraciadament per l'Eren hi ha hagut acció, però no és una lluita contra un tità, saps? És que si hi ha lluita en Levi... Bueno, Levi, no es diu? Em costarà, Levi? Però res, o sigui, ridícul que s'estigui jutjant l'Eren. Vull dir, no té cap mena de sentit. És l'única solució que tens de no morir mort per un tità i va i dius, no, és que és un perill, matem-lo. Vull dir, t'has de sentir molt segur dins la muralla com perquè no vulguis aquest poder, saps? Però és que el volen matar com si anessin sobrats lluitant contra els titans i no és el cas. Realment el necessiten. I sí, que hi ha un risc, però pot ajudar-te molt, saps? És que és un... Vale, et fa por l'Eren perquè és un tità i es pot convertir. Però si l'envies a fora i que vagi a matar titans, i si és dolent de veritat, bueno, ja estarà fora. O sigui, no s'hauria de fer aquest judici. El capellà aquell terrible, Vull dir... No, és que aquestes muralles les ha fet Déu, no sé què... Sí, que Déu t'està enviant titans i si tu no et protegeixes amb un altre tità, nano, acabaràs aplastat. I han dit que el tità colossal només pot entrar per les portes. O sigui, només pot destruir les muralles per les portes. Però per què? O sigui, té alçada suficient per arribar aquí a la muralla, fa així, saps? I ja hi és a dalt, vull dir... O sigui, si ell vol, estan tots morts, tots. Per tant, res de muralles sagrades ni històries. O sigui, ell ara mateix podríem dir que és Déu. Si vol, esteu tots morts. Per sort, el jutge ha tingut seny i l'ha mantingut viu. No sé fins a quin punt l'actuació d'en Levi ha afectat. Ja no em tiraré un triple, vale? El jutge té una retirada al pare de l'Eren. No sé, jo ho deixo anar. Igual que la senyora de les ulleres amb la Sasha. Vull dir, hi ha alguna relació, jo crec. I els de la policia, que el volen matar, bàsicament, quan han tret l'argument de no, és que quan eren petits van matar no sé qui. Nano, que era un delinqüent, saps? Vull dir, és ser molt cruel, Vull treure això ara... I res, ens veiem al següent episodi. Ja què tal.